A la propera factura que nosaltres rebrem a casa, el que pujarà és un 20%. Helena, un 20% que no és poc. Un 20% que seria, professor, de mitjana, uns 10... Depèn del 11 euros... Depèn del consum, depèn de la potència contratada, etc etc. A veure, jo voldria tornar una altra vegada al gràfic, que hem vist abans. Anem al gràfic. Del formatge aquell. Perquè... Sí, que així veiem com queda dibuixada la factura de la llum. I el professor ens ho pot anar... No, l'anterior. Explicant. És l'anterior, sí, companys. La primera que explicava el Manu. Val, ara hi arribarem. Sí. I també ens explicava el Manu les diferències entre països pel que fa... No, aquesta no. La... Aquesta no, tranquil, que hi arribarà, no passa. Què passa? Ara ja arribarem, però deixi'm preguntar-li... Per què aquestes diferències de preu, per exemple, a Espanya o al Regne Unit? A veure... Aquí la té, ja la té, aquí. Sí, aquesta. Jo d'aquest gràfic el que voldria incidir, sí, fonamentalment, és que el cost de la llum, el cost de l'electricitat, representa el 38% del que es paga a la factura. El 38%. Un 21% són impostos. I un 41% són coses rares. Bueno, doncs les coses rares, que és això que estava comentant... Com, per exemple, el dèficit tarifari, sí, aquest, bueno, que és allò que va posar en marxa el José María Aznar, el govern d'Aznar, per cobrir el dèficit de les companyies elèctriques, etcètera, etcètera. És a dir, que el que la persona... Consumeix. El que pot incidir ella, reduint el consum o no, només és el 38%. I, evidentment, a la part de l'IVA també, evidentment. Mm. Però, és a dir, però no arriba ni a la meitat. O sigui, la resta són coses fixes. Clar, la pregunta que vostè feia abans, no? Per què això és així? Bé, aquesta pujada de preus s'ha degut, bàsicament, o es deu, bàsicament, a tres coses. Primera cosa, la demanda ha pujat. Fa més fred, la demanda ha pujat, correcte. Com qualsevol producte que hi ha més demanda, pugen preus. Segona cosa... La llum que ens arriba a casa és un mix de diverses fonts d'energia. Hi ha l'energia nuclear, hi ha les renovables, hi ha l'eòlica, hi ha la hidroelèctrica, hi ha el carbó, hi ha el gas... És a dir, és un mix. La primera que entra en la composició és la més barata, que és la nuclear. Després, les renovables són també barates. Entren a continuació. I les darreres que entren... són les més cares. Concretament, la més cara és la del gas, la de cogeneració. Però és que resulta que el sistema, sota el meu punt de vista, evidentment, és pervers, perquè el preu el fixa la darrera energia que entra, que és la més cara. Llavors, tot es calcula en funció de la darrera energia que ha entrat, que és la més cara. I a la vegada hem tingut la mala sort que el preu del gas ha pujat. També per lo mateix, perquè la demanda ha pujat. Llavors, clar, s'ha arribat a un preu brutal, que això s'ha d'afegir a l'IVA, els impostos sobre l'energia, afegir tot l'altre i arribar al preu que arriba. Tornant a la pregunta que li feia, en relació, per exemple, cas del Regne Unit. Al Regne Unit tot això no passa? Funcionen d'una manera diferent? La composició de la factura és diferent. Llavors, clar... És a dir, si ells posen una rentadora, paguen per rentadora, però no paguen totes aquestes casuístiques, que si dèficits tarifaris, que si tot això... No, el dèficit tarifari és un invent. És un invent del govern del José María Aznar, perquè després els següents governs han continuat. Llavors, el que és molt important és comparar, és molt gràfic, és comparar el preu de l'electricitat a Espanya i altres països. Tenim un gràfic d'això... A veure... Anem a veure. És aquest gràfic. Sí. És a dir, a veure, aquí tenim... El que passa és que no... Ho pot apropar una mica més? Sí, senyor, li apropo jo mateixa, miri. Li apropo jo mateixa, que aquí ho tindrà davant, perquè, si no, no ens en sortirem. Ara sí. Perquè és que no veia els números, o les lletres, vaja. Sí, és que estava molt lluny, realment. Sí, és a dir, aquí el que s'ha comparat és el preu del quilowatt-hora, que és la línia blava, i el PIB per càpita, que és la línia groga. Sí. Llavors tenim una sèrie de països. A Espanya podem veure la diferència entre PIB per càpita i preu de l'energia elèctrica. Està molt per sobre, el preu de l'energia elèctrica al del PIB per càpita. A Alemanya, ara algú pot pensar, bueno, a Alemanya passa el mateix. Sí, clar, a Alemanya passa el mateix. El que passa
és que el poder adquisitiu alemany és molt més elevat que l'espanyol. També passa a Bèlgica. Però, per exemple, fixem-nos als Estats Units, que el preu de l'energia és molt més barat que el PIB per càpita. O bé, per exemple, al Japó. Sí. És a dir, jo, en el preu d'energia elèctrica es pot fabricar. És a dir, si ara li truquessin aquesta tarda, després del programa, a vostè i li diguéssim, senyora Melero, pot dissenyar una factura elèctrica? Segur que vostè faria una factura elèctrica que no s'assemblaria res a això. És a dir, no... És a dir, jo el que vull que quedi molt clar és que no es paga en funció del que es consumeix, o no, no totalment. Quina sensació d'impotència pel consumidor, professor. Sí, enorme. Sí, perquè, totalment. Perquè, clar, et passes el dia dient no posem la rentadora a aquesta hora, no, tanguem la llum, no. I després resulta que allò, tots aquells gestos de la vida quotidiana, que evidentment que tenen una repercussió en la factura, no és... tan significatiu en relació... El 35%. Fa unes setmanes, de tota manera, la notícia era una altra, que el preu de l'electricitat havia de baixar. Bueno, sí, en teoria sí, en teoria sí, per la... És a dir, perquè l'activitat estava baixant. És a dir, a veure, no sé si recordarà que quan Espanya hi va bien, estem parlant de l'any 2005... Ho recordo. Algú va dir que Espanya tindria un problema molt greu perquè la demanda d'energia estaria molt per sobre de l'oferta i que el preu es dispararia. Això es va dir el 2005-2006. Bueno, evidentment, allò no va passar. Llavors, amb la crisi creada per el Covid dins de l'altra crisi, clar, evidentment, la demanda ha baixat. Podem veure que la demanda ha baixat. El que passa és que la demanda ha baixat, però el preu de l'energia no ha baixat. Primer per al Filomena, després per l'increment de demanda, per al fred, després per el gas, etcètera, etcètera. És a dir, que es deia una cosa i la realitat ha sigut una altra totalment diferent. D'això també passa quan uns partits estan a l'oposició i arriben al govern en relació també amb la seva intenció amb el que pot passar. Miri, jo sincerament, jo crec, perquè, a veure, l'estructura de la factura de la llum pràcticament és exactament igual... Amb un partit que amb un altre i amb un govern i amb un altre. Això, d'aquí no ens en sortirem. No, és a dir... A veure, hi ha una cosa que és totalment certa, i és que el pool de companyies elèctriques és un lobby, és un grup de pressió terrible. Això des de fa dècades, des de fa dècades. Llavors, bueno, evidentment, el dèficit tarifari, per exemple, va ser una quasi imposició del pool de companyies elèctriques. I això no es podria, amb això no es podria acabar? Bueno, és que, clar, és que són compromisos adquirits. Són compromisos adquirits. És a dir, si un govern arribés... És a dir, aquest govern, per exemple, agafa i diu el dèficit tarifari s'ha acabat, sí, automàticament tindria 53 denúncies. Tindria 53 denúncies. I les perdria, és a dir... I les perdria. És a dir, per exemple, la famosa plataforma Castor. Sí, sí. Bueno, diuen, no, és que se'ls ha pagat una brutalitat de diners. Bueno, estava en un contracte. Cuidado, que en el seu moment ningú va denunciar. El govern l'única cosa que ha fet és complir aquell contracte. Llavors ha pagat aquestes quantitats. Clar, les coses, en tot cas, s'han d'abordar en el moment que es produeixen. Després és pràcticament impossible. Per cert, en tota aquesta equació hi juga algun paper el fet de que quan els consells de ministres canvien, després veiem que determinats càrrecs polítics van a parar als consells d'administració de companyies energètiques importants? Això s'ha dit. Això s'ha dit. Això s'ha dit. Jo personalment, jo crec que no. Jo crec que no. És a dir, perquè... Igual estic equivocat, i jo soc molt crític en moltes coses. Per què? Bueno, doncs perquè una companyia elèctrica està molt per sobre de qualsevol polític. És a dir, la força que té qualsevol companyia elèctrica supera, però de lluny, el poder que pugui tenir un polític. Al marge de que l'única cosa que es podria fer abans és canviar l'estructura de la factura elèctrica, que això s'ha demanat.
canviar l'estructura de la factura elèctrica. I això no es planteja. Doncs veurem què passarà quan ens arribi la factura de la llum. De moment ja tenim la teoria. Ara arribarà la pràctica, que és l'hora de pagar. Professor, moltíssimes gràcies i ens retrobem la setmana que ve. Que vagi molt bé. Nosaltres ara anem cap